començar. En principi, cadascun de les persones que presentareu tindreu entre 12 i 15 minuts, tal com està programat, i a mi em pertoca de parlar-vos del començament d'aquestes jornades, no? Aquesta jornada científica dels metges i les infermeres residents del nostre hospital universitari arriba al seu tercer any i és el fòrum per compartir amb un punt de formalitat les activitats científiques que desenvolupeu al costat dels vostres adjunts i dels vostres tutors. Cadascun de nosaltres tenim les nostres inquietuds per formular-nos preguntes de recerca, de preguntes clíniques, i sabeu que des de la unitat d'epidemiologia clínica ens esforcem per orientar-vos, per implicar-nos en les diferents fases dels vostres estudis i de projectes de recerca, tant és la metodologia, el treball de camp, l'anàlisi estadística, etc. En qualsevol cas, a part de la unitat d'epidemiologia clínica que la institució posa a la disposició de tots nosaltres per enfocar i per treballar la recerca, també la institució ens ha donat un marc dins del qual la nostra recerca hi té cabuda. Les tres grans línies de recerca, com podeu veure, salut comunitària, malalties cròniques, tecnologies, aprovades ja fa temps, han anat omplint-se de grups, d'àmbits i de diferents temes, la qual cosa vol dir que som una estructura viva pel que fa a la recerca. Avui, però, ens situem en la tessitura de divulgar entre nosaltres el que durant els darrers mesos heu comunicat a fora, ja sigui un pòster, ja sigui una comunicació oral acompanyada de 8 o 10 diapositives, com fareu ara alguns, o inclús en la forma d'article científic, publicat en una revista mèdica, indexada o no, en factor d'impacte o no. El treball d'elaborar una comunicació comporta sempre una dedicació extra, únicament compensada per la seva acceptació. Tingueu ben present que alguna de les comunicacions que avui es presentaran aquí ha estat guardonada pels organitzadors dels fòrums en els quals s'ha presentat. És una ocasió per conèixer-nos, vosaltres us coneixeu molt més bé entre vosaltres que no pas amb nosaltres, però en qualsevol cas és per compartir formalment les experiències que heu viscut durant aquests darrers mesos en quant a recerca i en quant a investigació. En primer lloc, hi haurà un bloc temàtic, que és el bloc mèdic, que moderarà el doctor Gianni Lucchetti. En segon lloc, hi haurà el bloc quirúrgic, que procuraré de moderar jo mateix. I atenció al tercer grup, the last but not the least, infermeria comunitària. Endavant. Gianni, com vulguis. Doncs, si us sembla, per recuperar el temps que hem perdut perquè hem començat tard, en la més pura tradició mediterrània, donaria pas a la doctora Daniela Núñez López, que ens presentarà el seu treball, Infectious Endocarditis in a Community Hospital, Impact of a Set Rating System with a Reference Hospital. No sé si tens la... ¿No la tenías puesta? También es muy mediterráneo. Espera, aquí tienes la cámara. Doncs, si us sembla bé, dono pas a la doctora. Cuando quieras, Daniela. Hola, buen día. Comienzo por comentar que este trabajo ha sido presentado el lunes en el ECMID, que es el Congreso Europeo de Microbiología Clínica y Enfermedades Infecciosas, que ha sido en Ámsterdam, la 26ª edición, y como el doctor ha dicho, el título del trabajo es Endocarditis infecciosa en un hospital comarcal y ha sido para la valoración de un sistema de valoración conjunta con un hospital de referencia. Bueno,
Comenzamos por decir que la endocarditis es una enfermedad con una baja incidencia, o sea, en unos 3 a 10 casos cada 100.000 habitantes, pero con una alta tasa de mortalidad. Muchas veces es una enfermedad que necesita no solo tratamiento médico, sino tratamiento quirúrgico también. En nuestro hospital sabemos que no tenemos acceso a cirugía cardíaca, entonces por eso estos pacientes en su mayoría necesitan traslado. A partir de 2010 se ha creado este tipo de ELO, de ligación con el hospital clínico, con lo que sería este equipo de especialistas que está formado por cardiólogos, por cirujanos y por infectólogos, en el cual cada vez que se diagnostica un episodio de endocarditis, en vez de que este paciente sea trasladado inmediatamente, pues no, este paciente se queda ingresado en nuestro centro y dependiendo de los criterios clínicos que tenga y ecográficos, pues es o no trasladado inmediatamente o después de forma programada. Entonces lo que hemos hecho ha sido valorar qué ha pasado en los siguientes años de estar aquí. Ha sido un estudio retrospectivo y descriptivo entre julio de 2010 y noviembre de 2015. ¿Qué se han valorado? Se han valorado datos clínicos y epidemiológicos. Hemos valorado si estos pacientes tenían valvulopatía previa o eran portadores de prótesis valvulares o de marcapasos, cuáles eran las válvulas más afectadas, cuáles eran los agentes microbiológicos, cuántos de estos pacientes han requerido traslado al centro de referencia y finalmente cuál ha sido el desenlace de la mortalidad final. Con relación a los resultados, pues entre 2010 y 2015 hemos tenido 52 diagnósticos de endocarditis, de los cuales la edad media ha sido 75 años y el sexo prevalente ha sido el masculino con un 60%. Luego hemos visto que la válvula aórtica ha sido la más afectada con un 36%, seguida de la mitral con un 25%. Y con relación a la valvulopatía, pues hemos visto que portadores de algún tipo de device, o una válvula o marcapasos, el 36% de nuestra muestra, que correspondía a 20 pacientes. Y luego 28.8% tenían alguna lesión valvular o aórtica en la muestra. Los microorganismos más afectados eran los estreptococos y estafilococos. 15.4% de los hemocultivos eran negativos y dentro de los estreptococos, que eran el 43% de la muestra, el Galolyticus era el más prevalente y luego el Salivarus. Y decir que de los Staphylococcus el aureus claramente fue el más frecuente y solo tuvimos un episodio de endocarditis por MRSA. Y con relación a la mortalidad, que era realmente lo que queríamos ver si estábamos haciendo correctamente o no, porque antes estos pacientes se trasladaban todos y ahora pues no lo estábamos haciendo así, la mortalidad global fue de un 15.4% y se ha visto que la mortalidad global es igual en los trasladados y no. Se han trasladado 22 pacientes del total, que correspondía a un 42% de la muestra, siendo una mortalidad igual en los trasladados y no con un 18%. De este 42% de la muestra que requirió traslado de forma urgente en las primeras 48 horas, 25% necesitó intervención quirúrgica de forma urgente. Entonces, como conclusión, que podemos decir que estos pacientes, sí los podemos tener en nuestro centro. Somos un hospital comarcal que no tiene acceso a intervención quirúrgica cardíaca, pero si hacemos las cosas correctamente, diagnosticando esta patología lo más precozmente posible, con la ayuda de los cardiólogos, la ayuda del equipo de infectología, pues sí que la podemos tener aquí y tenemos que monitorizarlos pues las primeras 48 horas sobre todo, sabiendo que si hay algún signo de alarma, pues hacer los traslados lo más precozmente posible, porque un traslado urgente, pues la mortalidad en la cirugía es más alta. Y pues esta sería la presentación. Si hay alguna pregunta. ¿Tenéis alguna pregunta, productora? Yo tengo una. La prevalencia, me imagino que habréis mirado otros estudios similares de la zona.
¿tenemos más que otros hospitales comarcales? No, es más o menos lo mismo. La misma. Sí, de prevalencia lo mismo y de mortalidad también. La mortalidad total, que aquí fue de 15.4, está alrededor del 20%. De hecho, es un poco menos nuestra, pero la bibliografía es del 20%. Y los otros comarcales. Se está comenzando a implementar. En los últimos 5 años se está comenzando a implementar esto de tener un hospital comarcal referente. De hecho, hay varios estudios que están publicados que hospitales grandes no están de acuerdo con esto. Hay la versión de que creen que todos deben ser inmediatamente trasladados y hay los otros como estudios más grandes que sí que prueban que la tasa de mortalidad no es más alta porque el hospital comarcal se quede con estos pacientes. Y entonces sí que tienen lo mismo que nosotros, un reference team que se queda con estos pacientes. Yo tengo más que una pregunta, una cosa que me ha llamado la atención y que no sé si es que no he entendido bien los datos. Habláis de la mortalidad en trasladados y en no trasladados, ¿no? Y decís que más o menos es la misma. Realmente fue 18.2% en los dos. En los dos. Sin embargo, me imagino que el hecho de trasladarse o no es en base a gravedad, ¿no? Sí, o sea, realmente lo que se hace es, el paciente que se queda aquí, pues se monitoriza y según criterios clínicos o a veces cuando se hace la ecografía, el ecocardio, si tiene alguna lesión valvular muy severa que requiere intervención quirúrgica solo por la lesión valvular, a pesar de que hemodinámicamente está estable, pues de seguida se comenta y se traslada. A cambio, si la lesión es solo que tiene una vegetación pero está preservada la válvula, el paciente se queda ingresado y si hemodinámicamente se inestabiliza en las primeras horas, pues se traslada el paciente. A priori uno pensaría que la mortalidad en los que no se trasladan debería ser más baja, ¿no? Porque son pacientes menos graves. Claro, pero es que la mortalidad per se de la endocarditis es muy alta, entonces es lo mismo. Lo que más está visto es que el tratamiento no se establece o sea, precozmente, o sea, el tratamiento antibiótico lo precozmente posible. No sé si es correcto decirlo así en castellano. Sí. Porque por la lesión valvular. Tenim temps encara per una pregunta o dues. Ellos tienen mortalidades un poco diferentes. De hecho, en el Congreso he tenido oportunidad de ver algunos pósters de otras presentaciones también de endocarditis porque están por temas separados, porque tienen más que todo microbiología distinta a la nuestra. Entonces, claro, si la microbiología es diferente, pues la mortalidad también es distinta, pero es bastante parecida. Alguna pregunta més? Moltes felicitats, Daniela. Es un trabajo que es muy interesante. Es muy interesante, ha gustado bastante en el Congreso y yo la verdad estoy muy contenta por la oportunidad de haber presentado esto. Me parece que es muy interesante el trabajo que hemos hecho y más que todo por los resultados, porque significa que se ha hecho un muy buen trabajo por parte del Departamento de Medicina Interna con estos pacientes. Molt bé, moltes gràcies. Gracias. Doncs ara la següent presentació és a càrrec de la doctora Teresa Méndez, que ens presenta un article, de fet, és un estudi que ha acabat publicat un article que es diu Lower Limb Function and 10-Year Survival in Population Aged 75 Years and Older i que s'ha publicat a la revista Family Practice el 2016. Tu la tienes puesta? Doncs quan vulguis, Teresa. Buenas tardes. Bueno, como residentes tenemos la posibilidad de realizar investigación. De hecho, entra dentro de los objetivos docentes de nuestra formación.
y unas veces, pues por las necesidades del servicio, hay un proyecto puntual que, mira, esto parecería interesante y es ese proyecto y ya está, y otras, pues puedes participar en una línea de investigación que haya abierto en tu servicio. Y en mi caso tuve la suerte de estar en el momento adecuado, en el lugar justo para poder participar en esta línea de investigación, cuyo último resultado, como último artículo, ha salido este en el que estoy yo. Y no sé pasar. Bueno, la línea de investigación ha dado como resultado una tesis doctoral de una compañera que estuvo en el Departamento de Epidemiología, la Ana Arnau, que se compone de 3 artículos. En el primer artículo se estudiaba una cohorte de personas de 75 años o más que no eran dependientes y qué factores estaban relacionados al estado funcional en el momento del estudio. En el segundo artículo se estudió qué factores de riesgo influenciaban en el deterioro funcional de esta población al año. Y el último artículo en el que participé yo era qué pasaba con estos pacientes 10 años después. Bueno, la población anciana es muy heterogénea. Incluye personas que son autónomas, activas, con buenas condiciones de salud, y otras que son totalmente dependientes, incapaces de cuidar de sí mismas, y entre medio de todo hay una gama que comprende de un extremo a otro. Son diferentes en cuanto a comorbilidad, vulnerabilidad, incapacidad, fragilidad. Aquí tenemos ejemplos varios. Entonces, la salud en los ancianos no es solamente la ausencia de enfermedad. También tenemos que tener en cuenta el retraso de la aparición o minimizar la fragilidad, la discapacidad, la dependencia, y para eso necesitamos, y sobre todo en esta población tan heterogénea, y para eso necesitamos instrumentos que nos permitan valorar de la manera más objetiva posible esta funcionalidad y detectar precozmente su deterioro, sobre todo para tener la capacidad de responder e intervenir para mejorar la calidad de vida de estos pacientes. Es decir, no es solo añadir años de vida, es añadir vida a estos años. Bueno, una manera de medir esta funcionalidad en la gente mayor, o en general, que se ha probado es el Short Physical Performance Battery, que es un estudio de rendimiento físico. Los estudios en la revisión bibliográfica que se hizo demostraban que en atención primaria una herramienta eficaz de screening para identificar a los individuos frágiles, un predictor de mortalidad en población general, y todos los estudios siempre eran a corto plazo, y no se encontró evidencia de un estudio que explicara su efectividad o su capacidad de predecir mortalidad o discapacidad en los pacientes ancianos o muy ancianos, no pacientes, población anciana o muy anciana, a largo plazo. Entonces se planteó este estudio y era que tenía como objetivo evaluar la capacidad de la función de la extremidad inferior, medido por el test STPB, para predecir la supervivencia individual de las personas de 75 años o más sin dependencia severa en el ámbito de atención primaria rural. Bueno, es un estudio de cohortes prospectivo con seguimiento durante 10 años, los criterios de inclusión fueron un índice de Bartel de 20, que no hubiera dependencia severa, una edad mayor o igual a 75 años y que estuvieran vinculados al CAP del REMEI. Y los criterios de exclusión, la participación de cualquier programa de atención domiciliaria, que hubiera enfermedad terminal, que tuviera un pronóstico a 6 meses de vida, que hubiera una aparición de un problema de salud grave en los días antes de la evaluación y, evidentemente, la estancia temporal para el seguimiento en el área o las dificultades idiomáticas. La muestra se obtuvo mediante selección aleatoria de un número de 1.017 pacientes y el reclutamiento se hizo en todo el año 2003. Bueno,
los datos que se recogieron pues son propios de la valoración geriátrica integral. Bueno, y lo que nos interesa aquí, que es el método, el test SPPB, que se compone de tres test o tres tareas que hay que hacer. El primero es el balance, el equilibrio, el time standing balance, que se pone al paciente primero con los dos pies juntos a ver cómo mantiene el equilibrio y se cuentan 10 segundos. Si lo hace bien, se intenta en posición subtándem, y si se hace bien, lo hacen en tándem completo. Según consigan cumplir los tiempos, puntúa de 0 a 2 puntos. El siguiente es el test de velocidad. En este caso se hace caminar al paciente una distancia concreta en su ritmo habitual y con las ayudas habituales que suelen utilizar, ya sea bastón o caminadores. Y se cuenta el tiempo que han pasado y se da también una puntuación. Y el último es el ponerse de pie 5 veces a la mayor velocidad posible con las manos cruzadas delante del pecho y se cuenta el tiempo desde que empieza a levantarse hasta que hace la última posición. En total se obtiene una puntuación máxima de 12 y se estableció como por la bibliografía como punto de corte 7 como límite de la normalidad. Bueno, la variable en este estudio principal, aparte de que salieron otras secundarias, fue la mortalidad por todas las causas y ver si esta prueba nos daba una predicción de mortalidad. Las muertes, que fue lo que me tocó a mí contar, se contaron ya sea por el registro a través de la familia, de los centros de salud y cuando no se podía confirmar a través del registro de mortalidad. De los resultados, obtuvimos una muestra total al principio del estudio, que fue hace 10 años, de 315 individuos. La edad media era de 81,9, casi 82 años, y el 60,6% eran mujeres. La mortalidad a 10 años fueron 209 pacientes. Eso es una mortalidad del 66%, y lo que cabe destacar de estos pacientes es que teniendo una edad media de 82 años casi, a los 10 años hay un 33% vivo. Eso hace una idea bastante de cómo son nuestros pacientes cuando están sanos y son independientes. Total, la supervivencia nos dio una supervivencia de 5 años del 0,65 y una supervivencia a los 10 años de 0,33. Y las variables dentro de todos los datos que se recogieron que demostraron asociación a la supervivencia con significancia estadística fue la edad, el género, el analfabetismo, la ayuda a domicilio, polifarmacia, deterioro cognitivo, índice de Bartel, déficits visuales y cognitivos y el SPPD. Entonces aquí más concreto, el SPPD, la supervivencia de 10 años, cuando se puntuaba un SPPD menor de 7, era de 0,23 y cuando puntuaba más de 7 o igual, que era mejor capacidad funcional, era de 0,37. Y el Hart ratio, cuando no se estaba ajustando a otras causas, cuando no se ajustaba a otras causas de mortalidad, era de 1,67. Aquí están las curvas de mortalidad. La primera es de la prueba al completo, con la suma de las 3 tasas, y las otras 3 son las tareas por separado. Siendo la de arriba cuando puntuaban más de 7, la violeta, y en la primera curva y menos de 7 en la primera curva. Y bueno, se pudo ver que incluso en las tareas individuales, más el test de caminar y el ser stand, también por sí mismas estaban asociados a mayor supervivencia. Y eso sin ajustar el Hart ratio, pero ya esos son conceptos que me cuesta más explicar. Bueno, la discusión. Se puede decir entonces que una puntuación escasa en el SPPD, es decir, menos de 7, es un factor predictivo independiente de supervivencia a los 10 años, después de ajustarse con todos los factores predictores de mortalidad.
y que ya per se los test por separado, sobre todo los dos últimos, el Chair Stand y el Walking Test, también tienen su importancia. Y como conclusiones, la función en la extremidad inferior puede considerarse un marcador de fragilidad y permite la detección de pequeños cambios de la capacidad funcional de cara a poder detectarlos y poner y hacer cambios que puedan, o sea, hacer medidas preventivas para evitarlo y evitar que aparezca la fragilidad o la discapacidad. El SPPB puede ser considerado como indicador simple y accesible de supervivencia. Está demostrada la utilidad en atención primaria, y el Chair Stand Test, que fue de las tres tareas por separada la mejor significancia dio, podría ser un predictor útil en sí mismo como alternativa del test completo porque es más rápida. Lo único que todavía faltarían estudios para demostrar realmente si es tan preciso como la prueba completa. Moltes gràcies. Algú té alguna pregunta? Fer-li, doctora Méndez. Bueno, yo felicitarte porque he tenido ocasión de leerme el artículo y es súper interesante. Además, es un tema que desconozco mucho y tiene otro punto interesante, que es vincular un conocimiento que, desde mi punto de vista, lo asocio mucho al hospital con la actuación en primaria, ¿no? Igual esto que decías de intentar ver, ¿no?, hacer 3 pruebas, imagino, en el día a día de un médico de cabecera, puedes perder media mañana. En cambio, si con el chair standing, ¿no?, puedes afinar un poco, es un buen inicio, entiendo. Realmente la idea sería ver la prueba por separado, qué sensibilidad tendría, pero también es verdad que las pruebas tardaban poco en hacerse. El máximo tiempo a hacer las 3 pruebas eran 7 minutos, entre 7 y 8 minutos durante la realización del primer artículo. Sobre todo porque cuando ya hay mucha dificultad, muchas veces se para una de las pruebas y se pasa a la segunda. Y luego, como residente de geriatría, que ya como geriatra ya, porque eres Recalle, ¿qué nos cuenta? O sea, fisiopatológicamente, ¿qué nos está contando este test? Nos está contando la fuerza muscular. Es un test de no solo fuerza, masa muscular. Hay algunos artículos que lo relacionan también con sarcopenia. En este sentido, nos está diciendo que un mínimo cambio en la fuerza en la extremidad inferior muscular ya nos está dando una idea de cómo va, de que esta persona puede desarrollar discapacidad. Entonces, en este sentido, nos da esa información. ¿Algú té alguna altra pregunta? En el último, los casos de mortalidad, cuando fui a la doctora Serrarol, que era la médico de familia que hizo la parte, que participó en los otros 2 estudios, me dio acceso al programa informático y registraba los casos de mortalidad, de los casos que estaban vivos, los últimos índices que se habían realizado. Y porque no dio tiempo y ya se hizo la publicación, la idea era volver a visitar a los pacientes vivos y terminar hacer de nuevo una misma valoración que se hizo en el primer artículo. Pero eso no dio tiempo a hacer. Está pendiente de hacer antes de que me vaya. En realidad me llevo 3 tardes. Luego, la parte de los que no estaban confirmados vivos, ya costó más porque era buscarlos en el programa informático o llamar a las familias o ya ir al Registro Nacional de Mortalidad, que eso fue un poco, pero realmente de tiempo a la hora de recoger datos, pues caso fue el análisis, se lo hizo la Narnau, pero entre medio ver, pensar, hacer conclusiones y hacer más.
Tenim temps encara per alguna pregunta, es un tema interesante. Yo tengo otra, ¿me dejas que te haga una última? Venga. Revisando bibliografía y artículos, ¿se ha hecho algún trabajo en el que cojas unos pacientes, les haces el test, puntúan lo que puntúan, llevas a cabo una actuación, mejora de los parámetros nutricionales, rehabilitación física, lo que sea, el hecho de que vuelvan, o sea, la puntuación inicial marca tu destino, sí o no, o la puntuación inicial puede ser mejorada y eso desmarca tu destino? Buena pregunta, pero Gracias. no hicimos revisión de actuaciones de intervención. O sea, realmente es la propuesta de tenemos este problema, hemos visto que la herramienta funciona, pues ya sería hora de empezar a hacer la actuación. Pero de actuación no se ha hecho y tampoco, por lo menos yo no busqué de intervención directamente. Pero será el siguiente paso, si es viendo cómo ha demostrado y si se puede hacer un test rápido, ayudará sobre todo en la situación que estamos ahora de estudios para evitarlo. Y es que a mí me ha sorprendido, o sea, cuando fui a ver en el momento de la recogida de datos, veía señores de 90, de 100 años, que empezaron con 80, 80 y pico, y seguían bien, y los índices que tenían eran buenos. Claro, estoy acostumbrada aquí a la UGA o en el Hospital Santa Creu de ver al anciano enfermo, no al anciano sano. Y eso sorprende, y es lo que me ha gustado este trabajo. Doncs felicitats. Ara donaria pas al doctor Pere Roura pel bloc quirúrgic, si no m'equivoco. Gràcies, president. Molt bé, doncs continuem després de la presentació del primer bloc amb aquest segon bloc de cirurgia i començarem amb el company de traumatologia, en Ramon Servitje. Les fractures d'húmer proximal ja podeu comptar que per un epidemiòleg són un misteri. Recordo gent gran als anys 70, si no m'equivoco, a més, que se'ls feia uns enguixats com amb un avió, no? Que anaven estintolant-se com podien, no? I d'altra banda doncs, hi hauria també les fractures de 3 i 4 fragments amb les diferents possibilitats de fer osteosíntesi o de fer mioartroplàstia. I en qualsevol cas, doncs, des de l'epidemiologia podem pensar en els misteris, però ara en Ramon ens posarà negre sobre el blanc les fractures d'húmer proximal a casa nostra. Sí, deu haver de treure aquesta. No, tranquil, tranquil. Aquesta és la meva catafanosa.
Bueno, en Ramon Servitja, R2 de trauma. El que hem intentat és presentar, el doctor Rodríguez Miralles va proposar fer una revisió arrel del congrés de la SEC, de la catalana de trauma, sobre les fractures que han tingut a l'Hospital Universitari de Vic, fractures de diàfisis i húmer proximal. Bueno, en principi es va plantejar húmer proximal, van fer diàfisis per tenir una nena una mica massa petita. Van ajudar amb l'estudi la Georgina Sàrries i l'Emma Pujoriol, i el que farem serà mirar dintre la població diversos ítems sobre aquestes fractures. He intentat fer una presentació una mica amena, ja que el públic és divers. Espero que sigui... En principi, les fractures d'húmer són unes fractures relativament comunes, es trobem entre el 5 i el 6% del total de les fractures del cos, i el risc està augmentat en persones de majors de 65 anys per diversos factors. El primer seria la forta associació que hi ha entre l'osteoporosis i que la majoria més d'edat tenen major incidència de caigudes i, per tant, més risc de fractures junt amb l'osteoporosis. I el 40% d'aquestes fractures solen ser desplaçades, o sigui, que no estan alineades. Per tant, ens trobem davant de fractures complexes, com aquesta, que seria de 3 fragments. En aquest cas, quin seria el millor abordatge a poder fer, no? Hi haurà qui es plantejarà i dirà, no, aquí haurem de fer un tractament quirúrgic. O hi haurà una altra gent que dirà, no, aquí posem un cabestrell i la deixem unes 3 setmanetes i després fer rehabilitació, no? Encara que sembla increïble, amb aquestes fractures es pot plantejar un tractament conservador, no? Tothom pensaria que s'ha d'anar a posar una placa, un cargol o un clau. A partir d'aquí dependrà de molts ítems, no? Els principals ítems que tenim, que sempre és la discussió que tenim als serveis, de trauma sobretot, que és tenim la fractura i el primer que preguntem és quina edat té el pacient? Bueno, bàsicament els riscos quirúrgics que vull tenir també. Fer una cirurgia d'aquesta índole vol dir una cirurgia general, una anestèsia general, una intubació, no es pot entrar a qualsevol malalt en segons quines condicions. I després també, sobretot, el servei de trauma que ens trobem, no? Podem trobar uns serveis de trauma més joves, que en aquest cas són més quirúrgics, o en serveis de trauma, més com ens passa a nosaltres, que és poder més aviat veterano, en el qual el tractament és més conservador. El qual vull dir que no hi ha ítems a seguir sobre aquestes fractures. I tot i que nosaltres per l'estudi veureu tenim un tractament més aviat conservador, el que veiem és que davant d'una fractura com la que hem presentat abans, es proposa un tractament conservador i la pacient fa una pseudoartrosis del fragment proximal, sí que consolida el segment distal i la malalta, encara que sembli increïble, aixeca el braç i mou el braç. Evidentment que sevillanes no balla, però per una persona gran no necessitem més. I en canvi tenim una fractura similar, que podria ser bastant important. En aquest cas es va decidir, no, fem tractament quirúrgic, no sigui que això quedi malament. I en aquest cas es va fer el tractament quirúrgic, i aquesta és una recent que es va tindre que fer una intervenció. Veiem com aquí hi ha un defecte de l'osteosíntesi i veiem com l'extrem distal de la placa realment, el cap humeral ha cedit, no? I després realment quina és la pacient que té millor qualitat de vida aquí? La que li ha cedit l'osteosíntesi tot i intentar posar l'húmer radiològicament com ha d'estar, o la pacient que mou per la pseudoartrosis i que pobreta se'n pot anar a comprar i fer 4 cosetes. Aquest últim cas és un cas que vam tindre fa poquet, que vam tindre que plantejar treure la placa, la va fer el doctor Pinyana, i després, com que era un pacient de molt de risc i treure que fer una cirurgia per treure tota aquesta dimensió de placa, es va decidir serrar l'extrem distal de la placa, no? Perquè si no menys agressió quirúrgica, el qual vol dir que aquesta pacient va tindre que passar no només per la cirurgia d'osteosíntesi, sinó per una segona cirurgia. A partir d'aquí ens plantegem aquesta hipòtesi, que és si l'estat funcional de l'extremitat superior després d'haver patit una fractura del terç proximal o de diàfisis humeral i, per tant, la qualitat del pacient, no?, en aquestes activitats del seu dia a dia, és millor aquelles fractures que nosaltres operem o les que no operem. Això, sobretot, hi ha diversos objectius. El principal és intentar comparar el tractament quirúrgic amb el tractament conservador, valorar la qualitat de vida dels dos grups i analitzar-ne els resultats, no?, i mirar si aquests resultats fossin concloents en aquest estudi, valorar l'efectivitat de la intervenció, no?, que els benefici i que l'hospital es pugui estalviar els calerons. El disseny de l'estudi, farem un estudi retrospectiu de tots aquests pacients amb fractura proximal i diafisària d'húmer durant el termini de l'any 2013 fins al novembre de 2015, que va ser quan es van proposar fer
i uns criteris d'inclusió una mica laxes, perquè són pacients majors de 65 anys que hagin patit una fractura diafisària o proximal i els criteris d'exclusió tots aquells que siguin menors de 65 anys. Es proposa una revisió d'història clínica, tipus de fractura, el tractament que es va aplicar i si es va fer o no es va fer rehabilitació. I després la segona part de recollida de dades era, vam estar parlant mitjançant, com que normalment són pacients geriàtrics grans i moltes vegades a 3 anys vista amb una qualitat de vida que probablement no seria la idònia, de fer una enquesta telefònica i buscar un predictor més o menys per poder definir quina qualitat de vida té. Per centrar una mica i veure una mica també de radiografies perquè tots ens familiaritzem una mica amb el que estem parlant amb aquestes paraulotes, parlem de, això ho he estudiat a la carrera, però els que no som tan especialistes, a nivell superior seria l'epífisis, metàfisis i la diàfisis. Estarem parlant de les fractures bàsicament epifisàries i diafisàries. Això seria una fractura diafisària, desplaçada, veieu? I després, dintre les epifisàries, parlem de la classificació de NIR, que en tenim de 2 fragments, 3 fragments i 4 fragments. Això és un sistema de classificació que ens definirà la gravetat i ens definirà també quin és l'abordatge quirúrgic que farem. Perquè fa el tractament, podem fer diversos tipus de tractament, que són els que contemplem en aquesta recollida de dades, que és el tractament conservador, posar un sling, un gel crisp, i esperar que consolidi, o fer un enclavat endomedular, veiem que és un clau que passa per dintre del diàmetre de l'os, una placa, que és una placa per una fractura diafisària, també n'hi ha amb extensió a l'epífisis, que són unes plaques filos, hemiortoplàsties, o pròtesis d'ombro, i uns enclavats endomedulars amb agulles, que és una tècnica de Hackett. En aquest cas no, aquest és un enclavat. Després, l'altra part de la recollida de dades és aquesta enquesta. L'enquesta nosaltres vam fer a través d'un article que vam veure amb gent geriàtrica que definien unes 4 preguntes i això més o menys li feia un predictor de si podia ser més o menys autònom. Nosaltres el que vam fer és dissenyar una variable nova, com podríem dir Poisson score, que seria qualitat de vida. Són 8 preguntes que considerem nosaltres que han de tindre qualsevol persona per poder gaudir un domini de qualitat de vida. El que passa que fem el criteri una mica més laxa i el que fem és que si 6 d'aquests 8 ítems ens surten com a afirmatius, podríem decidir que tenen una bona qualitat de vida, que serien bàsics del maneig del dia a dia, si viuen sols, si es poden menjar sols, si es poden vestir, si poden fer higiene i sobretot que no tinguin dolor i que puguin realitzar les activitats de la vida diària, el seu dia a dia. De resultats, al final vàrem trobar 65 casos de fractures, 21 el 2013, 26 el 2014, 18 el 2015. Veiem que la mostra és bastant homogènia, però probablement em podeu dir, no, és que el 2015 n'hi ha menys, però com que estem analitzant només fins al novembre, sí, novembre-desembre probablement ja igualaria els 21 dels casos del 2013. I després sí que veiem que la probabilitat és major amb dones, un 86,4% respecte als homes. En nombres absoluts tenim que més o menys tenim un nombre homogeni pel que fa al tipus de fractura. S'indica major el tractament conservador respecte al quirúrgic. Que seria la suma de tots els processos quirúrgics, aquest seria el procés conservador, el procediment conservador. I pel que fa a la qualitat de vida, veiem que més o menys tenen la mateixa qualitat de vida tant fàcil el tractament quirúrgic com el tractament conservador. Anem a veure la significació estadística. Hem trobat significació estadística amb 2 ítems principalment i després també unes certes tendències. Estadísticament significatiu hem vist que, respecte al tractament, les fractures diafisàries es tendeix més a un tractament quirúrgic, mentre que el que fa a les fractures de 2 i 3 fragments es va més al tractament conservador. Pel que fa a les fractures de 4 fragments, estem al 50%. Respecte a l'any, sí que veiem que l'any 2014, amb una significació estadística de 0,045, es tendeix o s'indica més a rehabilitació l'any 2014 que no el 2013 i el 2015. I respecte al sexe, sí que veiem, no hi ha una significació estadística, però sí que veiem que ho podem considerar que és clínicament rellevant, que hi ha major probabilitat que indiquem un tractament conservador a les fractures que pateixen les dones respecte a les que pateixen els homes. Probablement estem parlant de més osteoporosis i més risc o més complexitat a l'hora de sintetitzar la fractura. Per tant, a conclusions tenim una mostra de 65 pacients majors de 65 anys, en la qual tenim 11 pèrdues, 8 per mort i 3 perquè no es van localitzar. Som conscients que aquest estudi té bastantes limitacions, ja sigui perquè hi ha una mostra massa petita, els criteris d'inclusió o exclusió són massa laxes
o també perquè ja hi podem ara parlar dels biaixos i hi ha un important nombre de biaixos, però sí que podem dir que significativament les fractures dificàries s'opten més pel tractament quirúrgic, les fractures de 2 i 3 fragments pel tractament conservador i les de 4 més o menys 50% es fa més rehabilitació l'any 2014. Sense tindre una evidència científica sí que podem parlar de tendències que podem observar en aquest estudi, en el qual el nombre de fractures és homogeni cada any, hi ha major incidència per aquest tipus de fractures en dones i major indicació de tractament conservador, i pel que fa a la qualitat de vida, que és al final el que anem a buscar en aquest estudi, veiem que el 2014, sí, això seria la gent que té qualitat de vida, el 2014 la gent gaudia de major qualitat de vida respecte sobretot al 2015, no? Això ens va fer pensar, dir, ostres, sí que podem aixecar que tinguin, o podem acusar que tinguin major qualitat de vida el 2014, probablement, perquè sí que estadísticament significatiu vam indicar més rehabilitació, i el 20% aquest que ens surt en els pacients del 2015 probablement és perquè al ser tan recent el contacte telefònic amb la seva fractura probablement encara no hagin fet l'adaptació o la limitació funcional que puguin tenir, o inclús perquè encara tenen molt de dolor, perquè encara la fractura és bastant recent. Per tant, un cop estudiada la professió afectada, tota aquesta població afectada de fractures de terç proximal i diàfisis d'húmer, no podem afirmar que tingui millor qualitat de vida els pacients que s'han estat sotmesos a tractament conservador respecte als quirúrgics, però sí que podem veure una tendència a que milloren les activitats de la vida diària i, per tant, són més autònoms tots aquells pacients que, siguin tractats de manera conservadora o quirúrgica, han fet més temps de rehabilitació, el qual és important no només tractar la fractura, sinó donar-li una continuïtat en fisioteràpia i la importància de la fisioteràpia en aquests casos a les persones grans. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ramon. Si hi ha alguna pregunta des de l'amfiteatre? La literatura? Bueno, és el que us deia. En principi, no hi ha un ítem definit si és tractament quirúrgic conservador que has de fer. Depèn molt de la idiosincràsia del pacient. De totes maneres, sí que veus, per exemple, un curs que vam anar l'última vegada d'osteosíntesis, que a hospitals grans que tenen, o sigui, que són més especialistes, tendeixen més a la cirurgia, no? El que passa que jo crec que al final no hi ha un consens únic a la literatura, i més o menys els resultats que hem tret a la literatura són el que més o menys vas veient. Però sí que el que està clar és que tu has de fer la cirurgia que creus que pot ser millor pel pacient. Si tu no pots millorar aquella fractura quirúrgicament, no beneficiaràs el pacient per més bé que quedi la radiologia. Després tu has de ser conscient si el que hi ha, i en la previsió que pot quedar tractament conservador, quines seqüeles poden quedar, milloraries o serien millors o pitjors que si tu l'operessis. Però un consens íntegre no hi ha. Sí que es tendeix a que com més especialitzat ets, més controles la tècnica, més indicacions quirúrgiques fas. Això bibliogràficament, el que vas veient els articles. És molt tècnic o dependent, sí. Home, jo crec que de poder a la vida es pot tot, però és complex. Jo crec que és una opinió personal, no tinc experiència tampoc amb el tema, no sé si ser un R2, però jo crec que és complexa, no? Una visió d'un geriatre, una visió d'un traumatòleg, sí? El maco seria poder trobar el punt comú i poder, no? Seria el màxim benefici pel pacient. De poder es podria buscar, sí. El que passa que jo crec que aquí hi entra molt la comorbilitat dels malalts, sobretot geriàtrics, no? Un risc quirúrgic elevat amb una intubació no deixa de ser posar en risc la salut del pacient, perquè al final és una fractura d'húmer que probablement pot tindre un bon tractament conservadorament, no? Com el que s'ha presentat, la imatge aquella que s'ha presentat abans, amb una pseudoartrosis brutal, però poden arribar a moure i un dolor controlat i el pot beneficiar més que no el risc de poder decidir o optar per un tractament quirúrgic. Podria mirar. El doctor Artur.
que sí que estaria molt clar és que amb els fèmurs no hi ha dubte, no? Perquè tu un fèmur no pots deixar enllitat 4 setmanes o 3 mesos, no? Perquè es llaguen, sobreinfecten, hi ha complicacions mèdiques i els sentencies, no? Com aquí el consens no és clar, no? Doncs Paulella. Sí, bueno, una mica jo és el que parlava, no? L'ideal seria això, poder tindre... jo entenc que són visions diferents, no? La posició de fragilitat probablement d'un geriatre no és la mateixa que d'un traumatòleg, no? Sí, no, per això parlar també de tècnica, de perícia del traumatòleg i de si sobretot pots millorar o no pots millorar, no? Segons la tècnica quirúrgica que tu sàpigues aplicar o que puguis aplicar, si pots millorar aquell estat de fractura, no? Bueno, és el gran dubte que ens crea i per això també és un dels motius de la revisió, no? Perquè la sensació que parlàvem amb el doctor Rodríguez Miralles és que la percepció subjectiva és que els conservadors també funcionen i van bé i van amb un dolor manejable, no? I per això va ser el motiu de revisar, no? De dir, bueno, realment milloren més o menys, és el dubte que tenim i la bibliografia tampoc no, Montmers no es mulla tant com... S'hauria. Jo soc un gran defensor d'això. Molt bé, alguna última pregunta per al doctor Ramon? Gràcies, Ramon. Passaríem al bloc de cirurgia que en Tomàs ens presentarà aquest seguit de casos clínics que el Departament de Cirurgia doncs, han atès i ells han sabut fer una síntesi, no? Els casos clínics són per mi la demostració màxima de la perícia del clínic, no? Del saber identificar, del saber explicar i del saber resumir des de diferents punts de vista les diferents qüestions que han ocorregut en l'assistència d'un pacient, no? Els que m'heu sentit donar alguna classe sempre poso com a exemple, no? que 5 metges nord-americans que treballaven en 2 hospitals distants com 400 quilòmetres l'any 82, no? Varen tenir suficient perícia com per identificar els 6 primers casos de SIDA, no? I van ser descriure'ls, quedaria operats amb les poques paraules que van utilitzar per descriure'ls i per tant doncs en el nostre hospital d'altra banda també tenim certa experiència en explicar i en publicar i en donar informació sobre casos clínics. Aquests 3 casos clínics de cirurgia ens els explicarà en Tomàs ara mateix. ¿Qué tal? Buenas tardes, yo soy el doctor Sticker del servicio de cirugía. Bueno, estamos aquí para presentar 3 casos clínicos, la idea es hacerlo un resumen brevemente, ¿sí? Estaré yo, no estará la doctora Curvelo, que fue la ideóloga de todo esto, por cuestiones personales, pero bueno, me ha dejado encargado a mí, esperemos hacerlo bien. El primer caso que vamos a hablar es de diverticulitis apendicular, ¿sí? A propósito de 2 casos clínicos que hemos tenido aquí. Como sabrán, la enfermedad diverticular es muy frecuente en el tubo digestivo, ¿sí? Pero preferentemente a nivel del sigma o el colon descendente.
y mucho menos frecuentemente a nivel apendicular, ¿sí? Entonces sabemos que una de las complicaciones de la enfermedad diverticular puede ser la diverticulitis aguda, ¿sí? El cuadro clínico que presentamos son dos. El caso número 1 es un hombre de 43 años que ingresa con un cuadro de dolor en fosa ilíaca derecha, una analítica con aumento de los parámetros inflamatorios, con leucocitosis, PCR aumentada, ¿sí? Y con diagnóstico presuntivo de apendicitis aguda se realiza una laparoscopía, se realiza la apendicectomía y la anatomía patológica después pues, confirma el diagnóstico que era una diverticulitis aguda apendicular. Y el segundo caso es un paciente femenino de 57 años con un cuadro clínico de 24 horas de dolor abdominal en el abdomen inferior, asociado a febrícula y también en la analítica con parámetros de la inflamación aumentados. Evaluado inicialmente por ginecología, que con la ecografía ginecológica ver una imagen que sospechaban de un absceso tubárico. Entonces se decide la laparoscopía exploradora en conjunto y lo que se constata que ese absceso era de origen apendicular. Entonces posteriormente en la anatomía patológica se confirma el diagnóstico de diverticulitis aguda apendicular. A ver, es una enfermedad muy frecuente y una de las conclusiones que bueno que el diagnóstico con respecto a la apendicitis clínicamente es indistinguible, incluso ecográficamente también porque cierta afectación apendicular siempre hay, porque hay diverticulitis con peridiverticulitis también que afecta al apéndice, ¿sí? También algunas veces puede presentarse como cuadros de dolores crónicos que en estudios se puede llegar a diagnosticar y ahí es donde habla un poco del valor de la tomografía, que sí serviría como diagnóstico, pero claro, en el contexto de una apendicitis aguda es raro. Pero sí, si se hace el diagnóstico de enfermedad diverticular, no diverticulitis, muchos autores coinciden que sería aconsejable la apendicectomía de manera profiláctica. Sabemos que en la apendicitis no está indicado, salvo casos excepcionales, pero en esta enfermedad sí porque tiene un riesgo 4 veces o 5 veces más de perforación y peritonitis. ¿Mm? Bueno, paso al otro. Este es un caso clínico muy frecuente. Se trata de un cistoadenoma mucinoso apendicular asociado a endometriosis, ¿sí? Como sabemos, el cistoadenoma es un tumor generalmente de ovario, ¿sí? Dentro de los tumores de ovario puede haber tumores del epitelio que se llaman, que puede ser el cistoadenoma, seroso, mucinoso, de células claras, y otros tipos de tumores más del estroma o de células germinales, ¿sí? A veces en tumores de este tipo pueden aparecer de forma extraovárica, ¿sí? Y también sabemos que la endometriosis, bueno, es la presencia de tejido endometrial fuera de la cavidad uterina, ¿sí? Más frecuentemente en los órganos de la pelvis, trompas, ovarios, pero ya fuera de la pelvis es muy infrecuente, ¿sí? Y se habla que en el apéndice más o menos de un 1% de los casos de endometriosis puede haber. Bueno, y en este cuadro lo que ha coincidido es que a partir de un cuadro de endometriosis, ¿sí? Se ha desarrollado una neoplasia, ¿sí? Un cistoadenoma mucinoso, ¿sí? El caso es una mujer de 62 años que explica que un cuadro clínico de 4 meses de dolor inespecífico en fosa ilíaca derecha con analíticas normales, estudios de imágenes dentro de la normalidad y por lo cual se decide hacer una endoscopía. Una colonoscopía. La colonoscopía ve que en el ciego, al nivel de donde desemboca el apéndice, hay como una protusión que inicialmente se biopsió y que da un infiltrado linfoplasmocitario y por lo cual se decidió otra observación de la paciente. Pero la paciente continuó con sintomatología, se vuelve a repetir la colonoscopía de la cual no había habido cambio, entonces se decide la intervención quirúrgica, se hace una laparoscopía en el cual cuando se ingresa a la laparoscopía lo que se ve es una invaginación del apéndice y ante la sospecha de neoplasia se hace la resección apendicular, ¿sí? La imagen que se ve ahí, aquí lo que vemos es el apéndice que para extraer la muestra como hay sospecha de neoplasia se hizo de forma abierta.
O sea, se hizo una pequeña incisión para extraer la muestra. Y después la anatomía patológica, ¿sí?, confirmó la presencia de un cistoadenoma a partir de un foco de endometriosis. Un caso muy raro, en la literatura solo hay reportado 11 casos a nivel mundial, entonces bueno, nos pareció importante poder compartirlo, ya que no se ve diariamente. Estos tumores a veces pueden ser malignos, en esos casos lo indicado estaría una hemicolitomía derecha, ¿sí? En este caso, como fue benigno, directamente con la apendicectomía fue suficiente. Muchas veces si la base apendicular estaría afectada, también la indicación sería la hemicolitomía derecha, ¿sí? O la presencia de ganglios también harían que... Pero bueno, se pudo resolver y se hizo la resección del apéndice y una pequeña parte del ciego con una sutura mecánica, o sea, una pequeña secotomía, ¿sí? Bueno, tanto el primer caso como el segundo, como este caso, lo presentó la doctora Curvelo en el Congreso Catalán de Cirugía en noviembre del 2015. Fueron presentados ahí. El siguiente caso que vamos a presentar está aprobado ahora en una revista, es una revista hindú de la laparoscopía, pero con un impacto internacional muy importante de 0,78, más que la revista española de cirugía. Bueno, y esto lo que vemos es el siguiente caso es un divertículo de Meckel perforado asociado a tumor carcinoide y que se resolvió por un abordaje laparoscópico. Bueno, o sea, como sabemos, el divertículo de Meckel es una de las malformaciones intestinales más frecuentes, ¿sí? Aparentemente en un 40%, pero solo un pequeño porcentaje van a tener complicaciones, entre el 2 y el 4%. Complicaciones que pueden ser inflamatorias, ¿sí?, muchas veces indistinguibles de una apendicitis aguda, hemorrágicas, especialmente cuando asocia una metaplasia de células de tejido intestinal, y a veces mecánicas, la intususcepción, ¿sí? Y los tumores carcinoides son, bueno, desarrollados a partir de células neuroendocrinas y pueden aparecer en todo el tubo digestivo, son poco frecuentes y de crecimiento muy lento. En este caso es un paciente varón de 41 años, ¿sí?, que acude a urgencias con un cuadro también de dolor en fosa ilíaca derecha, aumento de los parámetros inflamatorios, y se decide con diagnóstico de sospecha de apendicitis. A veces uno puede hacer la ecografía y el ecografista te puede decir, no, mira, hay un divertículo de Meckel, pero a veces, dependiendo la hora que uno tenga, a veces la ecografía no está accesible. Entonces, la apendicitis es un diagnóstico que clínicamente, con diagnóstico clínico, alcanzaría para operar a un paciente. Entonces se decide la laparoscopía y lo que se constata es, bueno, inicialmente se ve una peritonitis generalizada y se ve que el apéndice está normal y el origen es un divertículo de Meckel perforado. Se realiza la resección del mismo con una sutura mecánica y después la anatomía patológica, que aquí podemos ver, vemos cómo está asociado al tumor carcinoide, ¿sí? Es un tumor carcinoide grado 1, lo que dicen, cuando tiene poca mitosis y un marcador KIA menos del 1%. Y bueno, como conclusión, bueno, lo importante es que se pudo hacer un buen abordaje laparoscópico y bueno, que fue un poco una coincidencia que en un divertículo de Meckel con un tumor y se haya perforado. O sea, un poco ¿Qué más? Bueno, sí, ya estaría todo. No sé si hay alguna pregunta.
No, realmente, como dices tú, la clínica a veces en cirugía, el abdomen cerrado ahí, a veces te encuentras solo y no tienes por ahí recursos de imágenes y dices, ¿qué hacemos? Y a veces tomar la decisión de operar o no un paciente es difícil. Está bien que las imágenes ayudan, pero a veces tienes te coge un viernes por la tarde y a veces no tienes ecografías hasta el lunes y ahí es donde importa un poquito la decisión clínica. Sí. Sí, sí. No, yo agradezco que esté la doctora Curvelo, que realmente es la que lleva adelante todo esto un poquito. Nosotros la seguimos y bueno, gracias. Bueno, doncs com ja m'ha introduït el doctor Roura, soc la Lorena Serrano, resident de tercer any de GINE, i parlarem d'això, de la relació entre l'episiotomia i les lesions perineals del grau en el nostre hospital. Bueno, en primer lloc, hem d'entendre per què és important aquest tema. Sabem que el factor més determinant de deteriorament del sòl pèlvic a la dona és el part vaginal, i de fet la causa més freqüent d'incontinència anal en una dona sana és el trauma perineal que es produeix durant el part. Degut a que totes les complicacions que generarà això a curt i a llarg termini, si no es diagnostiquen en el moment i no es tracten en el moment, són complicacions importants, doncs és important tenir en compte que això ho hem d'identificar bé. Aleshores, aquí, dintre de les complicacions que tenim, doncs podem tenir la incontinència anal, la incontinència urinària o la disparèunia, que tenen percentatges bastant importants. Aleshores, quan parlem d'escrits al grau, el que estem parlant són de tercer i quart grau, segons la classificació que utilitzem, que és aquesta de Sultan. Fem un breu repàs anatòmic del que implicaria aquestes lesions de tercer i quart grau. Són aquelles que afecten o bé a l'esfínter anal extern o a l'intern o a la mucosa rectal. La incidència, la literatura parla que la incidència d'aquestes lesions està al voltant de l'1 al 3%, però realment una cosa que es comenta bastant és que és un problema que està infradiagnosticat i que aquesta incidència podria arribar a l'11%. Vol dir que se'ns poden passar desapercebudes moltes d'aquestes lesions. També sabem que el nostre principal repte, de fet, seria identificar quins són els factors que més directament estan associats a la gènesi d'aquestes lesions, ja sigui perquè puguin actuar com a factors protectors o com a factors de risc, de cara una mica a minimitzar l'impacte. Sabem que hi ha molts factors, des de la paritat, cesària anterior, el pes neonatal, l'ús d'algun instrument a l'hora del part, el temps de l'expulsiu, analgèsia peridural, el fet o no de fer una episiotomia, gestació perllongada, hi ha 1.000 factors que s'han intentat estudiar. Nosaltres ens vam centrar més en el tema de l'episiotomia. I una miqueta amb aquesta filosofia d'intentar minimitzar
les conseqüències que pot tenir per la dona el fet de tenir una lesió de tercer o quart grau i d'identificar-les en el seu moment, doncs ens vam plantejar una sèrie de preguntes que hem intentat respondre una miqueta amb aquest estudi. L'objectiu principal, doncs, era analitzar el risc de lesió perineal del grau en els parts que havien tingut episiotomia respecte als parts que no havien tingut episiotomia. I per fer això vam analitzar diferents variables, ho vam dividir segons el tipus de part, fos autòxic o instrumentat, la paritat, milípares versus multípares, i el pes neonatal, que vam agafar com a punt de tall els 3,5 quilos. L'anàlisi que vam fer va ser a partir d'un estudi retrospectiu. Vam obtenir una eina bastant important, recollint tots els parts des del 2011 en el 2015. Vam analitzar aquestes variables que he comentat abans i realitzant la prova X quadrat i altres estudis estadístics amb l'ajuda del doctor Roura vam poder obtenir aquests resultats. En primer lloc, una de les coses que analitzem és el tipus de part. Per situar-nos una miqueta quins percentatges tenim al nostre cervell, la majoria, com ens podem imaginar, són parts autòxics. Tenim un percentatge d'un 8% de fòrceps i un 8% d'espàtules i bastant més reduït al vàcuum. Això és perquè l'hem introduït de manera bastant més recent. I això ja concordaria una miqueta amb els resultats en general. Pel que fa a les episiotomies, ens va sortir a la nostra sèrie un total de 39% d'epísios. Com veiem, la majoria dels autòxics es fan sense episiotomia i, en canvi, els fòrceps, les espàtules són els que més es realitza episiotomia. Pel que fa al tipus... no, he anat enrere una altra vegada. Endavant. En aquesta gràfica el que veiem és, per una banda, el tipus d'estrip i, d'altra banda, segons el tipus de part. Això no són percentatges, són números relatius i números absoluts. El que veiem és que la majoria, afortunadament, van ser estrips a 3A, que són el que afecten només menys del 50% de l'esfínter anal extern, i també la majoria de lesions es produeixen en parts autòxics. Sí, això no. Aleshores, a partir d'aquí el que vam fer va ser analitzar, segons totes les variables, l'odds ràtio de cadascun d'aquests grups. L'odds ràtio el que ens dona una idea és de si cadascuna d'aquestes variables actuaria com un factor de risc o com un factor protector de fer lesió del grau, segons això, segons si tenien episió o no. Aleshores, en el primer anàlisi que vam fer va ser un anàlisi en tots els parts. Aquí vam tenir un resultat estadísticament significatiu amb un odds ràtio de 1,2. Això el que ens indica és que sembla que en aquest grup l'episiotomia en tots els parts podria ser un factor de risc de fer una lesió del grau. Però si analitzem el subgrup dels parts instrumentats i dintre d'aquest els fòrceps de Killen, el que veiem és que també amb una P significativa l'episio en aquest cas actua com a factor protector de lesió. També vam tenir resultats que no van ser significatius. Això ens va passar amb els autòxics i amb les espàtules. L'altre grup que vam analitzar era el pes neonatal. Vam dividir, com hem dit abans, menys de 3,5 quilos o més o igual de 3,5 quilos. I aquí només tenim resultats significatius en el grup inferior a 3,5 quilos, on veiem que sembla que l'episio en aquest subgrup de pacients podria ser un factor de risc per fer una lesió. En l'altre grup no van sortir resultats significatius. Si seguim analitzant variables, vam mirar la paritat. En aquest grup tenim resultats contradictoris, és a dir, en el grup de primípares l'episiotomia és un factor protector, en canvi, com veiem aquí, en el grup de les multípares, amb una ràtio bastant alta, molta diferència, sembla que l'episio podria ser un factor lesiu o factor de risc. Llavors, aquests serien anàlisis multivariant, on analitzem les variables segons les altres, i el que podem veure, tots aquests resultats són significatius, és que l'episiotomia, de manera global, seria un factor protector, mentre que el pes neonatal, quan és superior als 3,5 quilos, les primípares i els parts instrumentats, per se, sense tenir en compte si es fa episió o no, podrien ser factors de risc. Llavors, en aquesta gràfica mostra una miqueta el resum en el nostre estudi quins van ser els factors que ens van sortir protectors de lesió del grau i aquests eren els factors de risc. Però me la passo perquè és el que hem comentat. Llavors, com he dit, aquests són els nostres resultats. El que hem volgut veure és què ens diu la literatura de tot això. Realment trobem una limitació important i és que falten estudis amb suficient qualitat metodològica que analitzin el paper de l'episió. La majoria d'estudis que hi ha són com el nostre, són retrospectius, i els que són randomitzats no valoren el paper de l'episió, sinó que valoren altres factors.
sí que hem vist de manera global que coses que hem ja comentat, parts instrumentals, pes elevat, primípares, tot això són factors que ja augmenten el risc de tenir una strip del grau, però sense avaluar que amb epici o sense. La multiparitat podria ser protectora de manera global i també hem vist que en alguns estudis sí que ens parlen de que l'epicio mitja, després us comentaré, doncs sí que pot ser protectora, sobretot en primípares. Això passo, una miqueta és tot més o menys el mateix. Aleshores, també per acabar de definir una mica els conceptes, quan parlem d'epicio hem de parlar sobretot d'episiotomia selectiva. Actualment, selectiva i mitja lateral. Actualment tenim totes aquestes societats que ens avalen que la pràctica d'episiotomia hauria de ser selectiva i lateral. De fet, tenim un estudi de la Cochrane del 2009, crec, on el que precisament estudia la diferència que hi ha entre una i l'altra. Jo dono per sapigut, perquè tots ho sabeu, però bàsicament la selectiva seria decidir en quin moment és més adequat realitzar aquella episiotomia a la pacient, no fer-ho de manera, no fer-ho en totes les pacients. Aleshores, en aquest cas, l'estudi de la Cochrane el que ens deia és que disminueix el trauma en el cas de la selectiva, hi ha menys necessitat de sutura i menys complicacions i no hi ha diferències respecte a la incontinència o al dolor. Per tant, es recomanaria aquest tipus d'epici. Evidentment, sempre s'ha de tenir en compte les indicacions, tant maternes com fetals, i també els efectes adversos que pot tenir. I l'últim, a les conclusions que vam extreure d'aquest estudi, és que primer de tot és un estudi que és retrospectiu, per tant, hem d'interpretar aquestes dades amb precaució. Tenim sobretot un factor principal i és que les indicacions d'epicio són moltes vegades ja factors que ja generen un risc de lesió del grau. Per tant, això seria la principal limitació que tindríem. De totes maneres, falten estudis randomitzats. Sembla que l'epicio podria ser protectora en fòrceps, sobretot, i en primípares, i que el perfil del pacient que té més risc de fer aquestes lesions serien les primípares que tinguin fetus grans i que necessitin una instrumentació en el moment del part. Com hem comentat, epicio mitja lateral, important sempre identificar i diagnosticar aquests strips de cara a l'evolució posterior de les pacients i de manera lògica posar en pràctica totes aquelles mesures que disposem per intentar disminuir l'impacte disminuir el trauma perineal. I com sempre, la millor eina que tenim és el nostre judici clínic. Moltes gràcies, Lorena. En aquest moment mencionar que aquesta comunicació va rebre el Premi a la millor comunicació del Congrés que es va fer a la Seu d'Urgell i permetem ara fer un lligam entre l'estudi retrospectiu que has presentat tu amb l'estudi retrospectiu que ha presentat en Ramon. En Ramon ha parlat de biaixos, perfecte, tu has parlat de cauteles, m'agrada molt també, no? No tinguem pressa, ja vindran els estudis prospectius, ja ens veurem en cor en algun servei de que algun d'aquests biaixos ens hagi incomodat suficientment com per dir fem-ne un de prospectiu. No quedem lligats a el que trobem o no trobem a la història clínica. No quedem lligats a si l'hemoglobina O glicosilada es havia demanat als 3 mesos o es havia demanat als 6 mesos. I muntem un prospectiu amb aquestes llavors que també vosaltres sembreu en els nostres serveis per on passeu. Preguntes? Jo no, de gine, és el que té, que no. D'episiosi i incontinència, però, en fi. Molt bé. Anem bé de temps, eh? No hi ha cap pregunta per la Lorena? Molt bé, doncs escolta, moltes gràcies. Bé, i ara tal com us he dit al començament, de last but not the least, el bloc d'infermeria que coordinarà o que moderarà l'Emi Xirvetxe. Estigueu atents a les dues comunicacions que ens presentaran els companys que s'estan formant amb llevadors, amb matrones, i estigueu atents a les companyes d'infermeria. Gràcies. Jo volia posar-me allà, però com el micro és el que està obert...
Aviam, ara a continuació, com ha dit en Pere, passem a presentar els projectes de recerca dels residents d'infermeria. De moment tenim dues especialitats, no? Sí. La d'obstétrico-ginecològica i la de família comunitària. És la primera vegada que fem una taula d'aquestes, per tant jo penso que avui és un dia històric, no? Esperem que aviat, en comptes de dues especialitats, en tinguem dues més, no? Les infermeres de salut mental i les de geriatria, no? Aquell dia sí que serà històric, de veritat, farem una foto ben xula. Vull dir que ara, pugeu, no? També vosaltres, o què? Va, estic Marc, subit, ja estic ja que és un moment... Llavors, com us he dit, el que presentaran ells no presentaran treballs, presenten els projectes de final de residència, ho dic bé? I per tant no tindrem resultats. Llavors, de residents en tenim dos, no? De llevadors, no? Llevadores serien Joan, Antoni i també la Lucía. On és la Lucía? Aquí. Puja, encara que no xerris, no? Jo no es coneixo. Llavors la Lucía ha cedit amb en Joan, però després sí que la Marta i la Laura s'ho han muntat bé per fer meitat i meitat. Ara la taula fa més coses. Llavors jo només una cosa, jo he vist, aquest matí he vist les vostres presentacions i així sense saber ben bé la feina que heu fet, però jo crec que jo us felicito perquè es veu que heu treballat i vestit molt. I després una altra cosa és que els dos projectes el que contemplen és avançar amb la pràctica infermera. Jo crec que els dos projectes ho són. Per tant, jo, abans que engegueu, jo us felicito. Vull dir que quan vulguis, engega. Bueno, pues la nostra presentació és el final de carrera, final de GIR, de residència, ja de carrera ja no, ja ho han passat això, ja fa molts anys, però bueno, este projecte el vam presentar en Barcelona en gener d'aquest any i bueno, estem pendent de ficar-lo en marxa, a veure si s'anima la Lucía i ja veurem què fem, perquè la veritat és que és un treball que jo crec que es pot ficar en marxa i la veritat és que pot tindre resultats molt bons. El nostre treball es diu Optimal Fetal Position per a millorar la posició fetal a l'inici del part. Una miqueta per repassar una miqueta teòrica de com es produeix un part o com inicia un part. Sempre n'hi ha tres objectius, que una és el canal del part, que pot ser bé osi o bé a nivell tou. En aquest cas, el que ens interessa més als llevadors i als obstetres és un poc el canal dur, l'osi. En aquest cas, nosaltres sempre diguem que hi ha dos estrets, està l'estret superior de la pelvis i l'estret inferior. En l'estret superior, quant a major diàmetre que té, és el diàmetre transvers i té uns 13,5 centímetres de diàmetre. I l'estret inferior, com a màxim diàmetre, tinguem l'anterior-posterior, que són uns 9,5. Per tant, el nen o el fetus, en aquest cas, té que fer un viatge una mica complicat en el qual té que passar per el túnel i té que fer unes rotacions internes i el que ens beneficia molt és que aquest nen, primer, estiga en una posició cefàlica, que és la que millor ens pot adaptar al part, que estiga el més flexionat possible i que ens ensenyem ben bé la fossa menor, anem a dir així, l'occipital. I així aconseguim que el nen ens faci uns diàmetres molt adequats al nivell de cap fetal, que són 9,5 centímetres, que ens ajuda a que tot aquest viatge sigui el millor possible. Però tinguem altres posicions que el nen ens complica la vida, en el qual tinguem les natges i tinguem la posició transversa dins de l'úter. En aquest cas, nosaltres hem fet una revisió bibliogràfica i en la revisió bibliogràfica veiem que a l'inici del part els fetus els tinguem entre un 90% estan quasi tots encefàlica, 90-95%. I després tinguem un 5, un 10% que està variable segons estudis, en el qual són natges i són transverses. Són posicions de natges i transverses. D'aquestes posicions cefàliques, el que hem vist també és que d'aquest 90-95%, un 75% són posicions cefàliques que comencen sempre amb una posició occipitoiliaca, esquerra transversa o esquerra anterior, que són les posicions que nosaltres diguem que el fetus està en la millor condició per poder fer aquest viatge a través del canal osi
i poder sortir fent un part octosi, que és un part normal. En quant a solucions, quan aquest fetus ens complica la vida, tinguem unes solucions, no? Tinguem d'abans del part, a nivell prepart, tinguem una versió externa, que és una tècnica que fan a nivell d'obstetres els ginecòlegs, que el que fan és, primera, tinguem que tindre un quiròfan ja reservat a aquest moment, que és una tècnica bastant complicada i que pot fer complicacions, que és als fetus que estan en natges, intentar d'una forma externa voltejar-los i ficar-los en posició cefàlica, que és la que facilita el part octòsic. Es fa a partir de 36-37 setmanes. Bueno, es fan a 36-37 setmanes. I després tinguem alguna tècnica que està encara en estudis i que n'hi ha algun estudi fet, que són tècniques de medicina tradicional xinesa, com l'acupuntura i la moxibustió. Que això n'hi ha que fer una formació a la pacient que es fa durant 3 dies, 3 dies a la setmana durant 2 setmanes. I n'hi ha que fer-li a la pacient que ensenyar-li aquesta tècnica o que acudisca a un centre on puguem fer la moxibustió per veure si el nen que està també a l'altra volta en natges dona la volta i es fica en cefàlica. I després, a nivell intrapart, sempre són el mateix, no? Cesàries, quan ja són de natges, normalment les programem en aquest centre per a fer les cesàries, o instrumentació, tant fòrceps com espàtules, per poder ajudar al nen a que pugui baixar o rotar, la rotació digital i la posició materna. Quan està en el moment del part, ja intentar ficar a la dona una sèrie de posicions per a que aquest nen roti i que es col·loqui en la millor posició possible per a poder fer el part octòsic. Bueno, nosaltres veiem tota aquesta informació i diguem, bueno, algo falla, no? Tinguem molta bibliografia en quant a natges i en quant a transversa, però de cop a repent les llevadores i els obstetres s'oblidem de que tinguem quasi un 20% de posicions que a l'inici del part són dretes transverses o dretes posteriors i que dificulten totalment aquest part octòsic que les llevadores puguem realitzar, no? Sempre es complicaria. O són uns parts que normalment sempre són més llargs, més complicats, més dolorosos per a la senyora i que normalment en un alt percentatge acaben normalment sent instrumentats o cesàries perquè el part s'estaciona o no baixa bé el nen. Bueno, i buscant, trobem de forma casuística en una nova tècnica que es diu Optimal Fetal Position. I comencem a investigar sobre aquesta tècnica. I aquesta tècnica és una matrona, una llevadora que està en Nova Zelanda, que diu, bueno, anem a conjuntar totes aquestes tècniques que de cop a repent fem de forma molt autònoma, cada llevadora fa d'alguna forma en les classes prepart, d'intentar ensenyar a les dones com fer una sèrie de tècniques, un conjunt de tècniques que ja estigui realitzat, que ja tinga una homologació i que estigui ja un procés de com fer aquesta tècnica per a intentar que aquestes dones acudisquen a l'inici del part en una posició d'occipito ilíaca esquerra, anterior o transversa per a millorar tot aquest procés del part. Esta senyora es comença a plantejar-se d'aquesta forma perquè veu que a nivell virtual l'úter dins del cos, quan ja està en gestacions avançades, ja en gestacions de 34 setmanes, l'úter està col·locat en una posició cap a la dreta i normalment orientat cap a davant. I per l'estil de vida que tenen les dones, ella veu que les dones últimament estan... Jo ja parlo com una dona a voltes. Ho sé molt, ja. Infermera i llevadora ja ho porta, això, no ho sé. Bueno, veu que la vida diària d'aquestes dones són molt sedentàries i sobretot adopten posicions molt inclinades cap a darrere. I que aquestes posicions inclinades cap a darrere, aquest sedentarisme, conduir moltes llargues distàncies, estar treballant davant d'ordenadors, de pantalla, de tot això, ella adopta aquest estil de vida a que les posicions no acaben de col·locar-se mai els nens en posicions esquerres. Adopta més posicions dretes que esquerres. I planteja aquesta forma. Esta nova tècnica. I, bueno, ella el que diu és, adaptem un estil de vida, anem a proporcionar a les dones aquesta informació, anem a dir-los quin estil de vida, no anem a canviar el seu estil de vida, per supost, que no puguem dir-li que no treballen, ni que no conduïsquen, ni que no fem les coses, però que quan estiguen en sa casa, pues, puguem estar que facin un estil de vida el més adequat possible per a que aquestes posicions estiguen més inclinades cap a davant, adopten menys posicions de cuclilles i bueno, que aquesta dona intenta adoptar posicions més inclinades. I per altra part, uns exercicis que li pauta de forma diària a les senyores per a que
elles vagin adoptant aquesta posició i que puguen favorir que el nen al final, a l'inici del part, acabi en la posició d'esquerrana. Bueno, així, pues, la hipòtesi és que aplicant aquesta tècnica, l'optimal fetal position a partir de la setmana 30 de gestació i perquè a aquesta setmana és quan iniciem les classes de part, favoreix la posició fetal a l'inici del part. El nostre objectiu general és avaluar l'eficàcia de l'aplicació d'aquesta tècnica. I, bueno, específics, pues, conèixer les característiques sociodemogràfiques i clíniques dels dos grups d'estudi i, bueno, comparar els números de gestants que normalment acudixen a l'hospital en aquestes posicions. A l'inici del part, a veure en quines posicions venen els fetus. En el nostre disseny, el nostre treball està compartit en l'Hospital de Manresa, en les llevadores de l'Hospital de Manresa, entonces el nostre disseny està fet per a les dues àrees de salut, tant de la comarca del Vallès com de la comarca d'Osona. És un estudi experimental de tipus analític, prospectiu, amb un grup control multicèntric amb tècnica de ciego único. Per tant, la llevadora que està fent l'estudi sí que coneix si està fent ella, està participant en l'estudi, però la que no coneix qui està participant i no és la gestant. El període d'estudi vam calcular que serien 18 mesos i el seguiment serà individualitzat, de 7 a 11,5 setmanes de gestació. Per què? Perquè calculem que comencem a la setmana número 30, calculem com a mínim que són les 37 setmanes de gestació, que diríem que seria una gestació normal, no preterme, i fins a la 41,5, que en aquest hospital i en l'hospital de Manresa és quan induïm a les senyores per a gestació prolongada. La població diana serien unes gestants de més de 30 setmanes de gestació que acudixen sempre a classes d'educació maternal de les dues àrees. I la població d'estudi, les gestants que estan en la nostra àrea. Com a criteris d'inclusió i d'exclusió no n'hi ha molts. L'únic criteri d'exclusió més significatiu és que les dones no tinguin una malformació uterina, no siguin úters bicornes, ni tinguin ninguna patologia a nivell uterina, que les gestants no tinguin ningú retard mental per el tema de l'educació maternal, per a que comprenguen bé el que tenen que fer, per a que estiguen ben informats i que participen d'una forma adequada. I després, com a criteri, tampoc hem incluït les grans multípares, són les primípares i secundípares, i sobretot que accepten estar en l'estudi i que vulguin participar d'una forma activa. El càlcul de la mostra la vam fer mitjançant una ferramenta estandarditzada, que és una calculadora Grammo, i com a risc alfa vam agarrar el 0,05, una potencial d'un 80% en un contrast bilateral. El total de la mostra ens va sortir que per el número de part que teníem i per el tipus de la tipologia de població que tinguem en les dues àrees era de 104 dones gestants, 52 subjectes que acabaríem en l'estudi de control i 52 en la intervenció. I s'ha estimat una taxa de pèrdua de seguiment d'un 15%. El tipus de mostra seria de forma consecutiva i no probabilística, perquè serien les dones que venen a donar educació maternal, les incluiríem, segons en el centre de salut, si fos el centre de salut d'intervenció o de control, però seria conforme vinguessin a l'estudi. I res, la captació seria mitjançant els ASIRs. Les variables, variables dels dependents, de tots els tipus de posició que tinguen els fetus, les independents seria el grup control i el grup d'intervenció i després les sociodemogràfiques i les clíniques. Això seria el nostre flux de l'estudi, en el qual diferenciem en color més blau el que és la funcionalitat que tindria la llevadora en l'ASIR i en color així més taronja el que és la llevadora de l'hospital. En aquests moments, per això, quasi tota la feina més pesada en aquests moments seria en l'ASIR, perquè són les que nosaltres formaríem per a poder aplicar aquesta tècnica. La llevadora captaria, donaria tots els consentiments a la dona, després la incluiria en el grup ja, segons el centre de salut, en el grup control, en el grup experimental, i la que estiguera en el grup experimental tindria que aplicar aquesta tècnica en el primer dia de l'educació maternal de la setmana 30, i se proporcionaria a la senyora una informació addicional per a que ella en casa poguera aplicar aquesta tècnica i poguera fer això, més un diari que la dona tindria que entregar cada setmana a la tornada a l'educació maternal
sigui, a la 30, a la 31, pues així, la dona ens donaria un diari del seguiment de la tècnica, per saber si està seguint-lo bé o no. La matrona ho arreplegaria en el centre de salut i si veiera que la dona expressa que té algun inconvenient o que no aplica bé la tècnica, pues ahí li se donaria a fer un repàs. I així, fins que la dona es ficarà de part, que és quan vindria aquí al nostre hospital, o l'hospital d'aquí o el de Manresa. I la llevadora de l'hospital que recibís a la gestant, en aquests moments, pues, les úniques tècniques que tinguem per poder saber si esta senyora com inicia el part, en quina posició està el feto, seria mitjançant les maniobres de Leopold i el tacte vaginal, intentar saber en quina posició, en quina varietat està el feto a l'inici del part. I fins així arribaria el nostre estudi en aquests moments. Després, bueno, jo penso que també després d'aquest estudi pot ser interessant saber si realment aquesta posició a l'inici del part, realment totes les dones acaben en un part eutòsic o com acabarien. Però bueno, això seria una segona part de l'estudi, crec jo. Els instruments que faríem servir, pues això, el registre de variables, la recollida de dades en sala de part i el diari de tractament. Això és un cronograma que nosaltres vam plantejar, però bueno, jo crec que es podria fer en menys temps que el que fica aquí. I bueno, com a fiabilitat, pues, la pèrdua de participants, la tècnica inadequada del compliment de la tècnica i les variables entre matrones del grup intervenció. Les matrones que estan donant educació sanitària en aquest moment pues, poden ser millors o pitjors, o donar-la d'una forma més adequada o menys. I bueno, res, passaríem tots els comitès ètics de les tres àrees, tant de l'Hospital de Vic, com de Manresa, com de la CIR. Tindrem que fer aquests tres passos d'aquests tres comitès perquè es faria l'estudi en aquests àmbits. I bueno, nosaltres l'aplicació d'aquesta tècnica la veiem que pot ser molt útil, sobretot a nivell d'infermeria i de llevadores, doncs perquè nosaltres el que busquem és el número màxim de part eutòsic i que no sigui instrumentat. Això a nivell molt subjectiu de llevadora, no? Bueno, i crec que a nivell de servici, com a hospital, com a part natural, també ho busquem, no? I, bueno, que és una millor posició, si tot el part acaba en una forma vaginal, pues la dona, pues, aunque sapiguem que Lorena m'ho ha explicat, no? Que és un risc per al sòl pèlvic, però, bueno, és més satisfactori per a la dona i, bueno, també ens comenta un poc un rol més autònom a l'hora de la llevadora, no? Un poc de tirant cap a casa. I aquest seria, per presentar-vos una miqueta, el que és el folleto que donaríem a la senyora en primària, en el qual explicaríem la posició fetal òptima, que seria la nostra tècnica, per què nosaltres considerem que és millor que vinga el nen en una posició occipitoiliaca esquerra transversa o anterior, què significa que el feto no estigui ben col·locat a l'inici del part, quines coses la dona pot fer per poder solucionar en casa a nivell de vida diària, uns simples consells de què pot fer en casa i quins exercicis nosaltres recomanem diàriament que faci la senyora per a poder millorar aquestes posicions. I bueno, ja està. Això és. Algú vol fer cap pregunta? Esta llevadora que va fer este tema ho va fer en l'any 96 i des de l'any 96 soles, ara fa 2 anys, en Anglaterra s'han ficat un grup d'Oxford a estudiar aquesta tècnica i aplicar-la. Però des de l'any 96 ningú hi ha fet cas a aquesta senyora. Com en el tema de l'enfermeria sempre passa igual. Algú trau alguna cosa, ningú l'apoyem, ningú estudiem, és el que ens passa sempre. Crec que a nivell mèdic això ho tenim més consolidat, però a nivell d'enfermeria tinguem un gran buit a aquest nivell. I que una persona traga una tècnica i després jo crec que aquesta tècnica no representa res novedós al nivell de llevadores en quant a que totes les llevadores normalment alguna volta expliquem a la senyora aquestes coses. Però ens falta sempre el rigor de poder dir que tinguem una tècnica pròpia en un nom específic, en una rigorositat que nosaltres apliquem a la senyora, en una aplicabilitat i que això funciona o no funciona, no ho sé, perquè no m'ho he estudiat. Però almenys saber donem no ve la típica llevadora en la no, doncs ves i gateja per casa que a millor això t'ajuda a poder ficar bé el nen, o no, o sols ficar millor en el sofà o gasta la pilota de dilatació, no? La pilota de ioga, sinó que puguem dir-li a la senyora algun context i per què l'ho diguem, com l'ho diguem,
i com ho apliquem, no? I això és el que sempre ens falta un poc a nivell d'infermeria, crec jo. No, són dos centres diferents. O sigui, la matrona... No, lo que hem fet... Sí, lo que hem fet és en les dues àrees del Vallès i d'Osona, hem agafat de forma aleatòria, vull dir, a Bages, bueno, disculpeu, del Bages i d'Osona, hem agafat i hem fet de forma molt aleatoritzada, doncs hem dit, a veure, quants centres de salut tinguem? Tants, no?, en cada zona. I hem fet de forma, entre paperets, així de clar, hem fet paperets per fer-lo de forma més aleatòria, quins centres de salut aplicarien o no aplicarien la tècnica. Les matrones totes de tots els centres de salut sabrien que estem aplicant aquesta tècnica perquè s'explicaria tot i es donaria la formació, però sols aplicarien la tècnica a aquelles matrones que estan, o les llevadores que estan en els centres de salut indicats. Les altres no ho farien, o sigui, tindríem aquesta distinció. Sí. Sí. Jo la meva experiència pròpia és que es fan de forma que no es fan aquests exercicis, sinó es fa uno... Sí, però sí, però aquest exercici el que nosaltres estem dient és que a part de fer-lo una volta per setmana en un centre de salut, la dona en casa té que fer-lo també. Bueno, jo no sé si us deia o no. Jo te puc dir que no. Sí. Sí, sí. No es fa aquests exercicis. Sí, sí. Sí, sí. No, podria haver un sesgo ahí d'informació, sí, sí. Estos exercicis. Sí, sí. Sí. Bueno, vam... Ho hem presentat, para que, bueno, lo de l'associació de llevadores també hem presentat ahir i hem presentat al col·legi, però ara no ens han dit res, però tampoc sabíem si, bueno, com tot, no? És una cosa que també estem a nivell de llirs, tinguem 2 anys, estem 2 anys, és un temps molt curt. Normalment el procés d'investigació sempre el fem en segon curs, una limitació que tinguem perquè és això que no el dona temps d'aplicar-lo. I l'altre és que, clar, no sé si les persones que estem ahí implicades en la primera presentació treballarem o no treballarem aquí i on estarem en la nostra vida laboral. Entonces no som formació d'equip aquí. En aquest cas, bueno, Lucía el més segur que sí que estiga, i potser sí que ja petís aplicar-lo, i potser l'hospital també podria ajudar en aquest aspecte. Però a nivell econòmic aquest estudi no representa quasi diners. És un estudi que és molt fàcil, pareix que sigui superfàcilon, però sí que és de veres, però és un estudi que sols implica les llevadores, no necessitem un professional extern com un nutricionista, com un endocrí, com algú... L'únic que necessitaríem, potser a nivell hospitalari, i si volguem fer-ho molt més rigorós, és que un obstetra, quan ingressa la pacient, farem una ecografia per veure en quin dors està el nen. I seria el millor i l'ideal. Però per lo demés no necessitem ninguna cosa externa. Necessitem un finançament simplement mínim per poder crear els folletos que donar a les pacients i per poder fer fotocòpies, perquè la formació és una formació molt bàsica, una formació fàcil de fer.
no és un estudi que necessitem una inversió econòmica gran, sinó temps de l'investigador i de poder fer això. I doncs per això és un estudi que pareix fàcil d'aplicar. Sí, però... Bé. Jo crec que en tot cas que el que estem és davant d'una proposta de projecte d'innovació, de pràctica innovació pura i dura, i que s'hauria de buscar l'estratègia de com poder-li donar la viabilitat aquesta. Els ajuts que no sé on els heu demanat, on sou col·legis? Bueno, el col·legi, sí, bueno, però ja t'he dit que per ara a nivell econòmic no és el que ens interessa per això. Els ajuts, a part de la part econòmica, va bé perquè tens un segell de qualitat i tens una entitat a darrere que t'està donant, que et dona el suport, per tant, no sé, si la Lucía es queda per aquí, doncs potser ella serà la que s'haurà de donar la forma. I el Col·legi d'Infermeria de Barcelona, ara el 12 de maig suposo que sortirà la convocatòria. Sí. Tenim diverses coses per ahir per fer, però bueno, primer aclarir si anem a aplicar-lo o no, és el que nosaltres volíem saber, però bueno, a veure què fem. Tenim feina. Ara passem a la... Ara els toca a les residents de família comunitària, la Laura i la Marta. Comença la Marta i el projecte que ens presentarà el que contempla és l'elaboració d'un llibre com a una eina terapèutica per facilitar, si ho dic bé, l'adherència al tractament dietètic dels pacientes amb diabetis. ¿Es eso, Marta? Sí. Pues ala, va. Bueno, buenas tardes a todos. En primer lugar nos presentamos, somos Laura Rollo y Marta Carrasco, residentes de Enfermería Familiar y Comunitaria de segundo año. Por tanto, este es nuestro último año y terminamos en mayo. A continuación os mostraremos nuestro proyecto, se titula Comer bien para vivir mejor y se trata de un libro, una recopilación fotográfica de menús para diabéticos tipo 2 y personas con obesidad. Lo esperado es que a finales de este mes se publique el libro. Hoy os enseñaremos parte del libro en diapositivas para que podáis haceros una idea. La idea de realizar este proyecto surge tras la propuesta de un paciente diabético que acude a la consulta. Se llama Jordi, tiene 59 años y es participante del programa Paciente Experto de Diabetes en Vic. Más adelante explicaremos en qué consiste este programa. Jordi argumenta falta de material educativo práctico y sencillo sobre alimentación para el día a día. Consideramos la importancia de su propuesta ya que creemos firmemente en un cambio de modelo ante la cronicidad.
donde la persona tiene un papel central y participativo en la toma de decisiones. Este libro ha sido un trabajo colaborativo entre profesionales y pacientes. Nosotras, junto con la Núria Puig, las autoras de este libro, hemos aportado conocimientos teórico-prácticos y Jordi, el paciente, su experiencia y habilidades fotográficas realizando el reportaje de los menús. Vale, a continuación os mostramos este gráfico con los 4 conceptos que nos han servido de base para la creación de nuestro proyecto. En primer lugar, destacar que la relación entre profesionales sanitarios y los usuarios está cambiando, pasando de un modelo paternalista a un modelo deliberativo, donde la autonomía del paciente está adquiriendo una importancia fundamental. El segundo concepto es la alfabetización en salud. Se define como la adquisición de conocimientos y habilidades que permiten al paciente responsabilizarse de su autocuidado. Es un estadio necesario y anterior al tercer concepto. El empoderamiento. Se define como el proceso mediante el cual las personas adquieren un mayor control sobre las decisiones y acciones que afectan a su salud. Teniendo en cuenta estos 3 conceptos comentados, se está realizando una nueva y diferente educación para la salud a través de los programas Pacientes Expertos. Los objetivos de estos programas son conseguir que el paciente tenga un mayor grado de conocimiento de su enfermedad, sepa actuar ante la aparición de síntomas y se involucre en la toma de decisiones que afectan a su salud. Bueno, el objetivo general de nuestro proyecto es dotar a los diabéticos tipo 2 y personas con obesidad de un soporte iconográfico y como objetivos específicos dar pautas visuales y sencillas de menús para fomentar y mejorar su adherencia al tratamiento no farmacológico. Además, motivarles con consejos para fomentar su autocuidado y mejorar hábitos del estilo de vida. Como metodología, primeramente elaboramos los menús saludables. Para ello seguimos la técnica del plato, realizamos diferentes desayunos, comidas y cenas y en su diseño se valoró los alimentos más básicos de la cocina diaria, el tipo de cocción y las cantidades recomendadas. Para ello se realizaron reuniones periódicas con el paciente experto y la enfermera educadora en diabetes. Posteriormente hicimos la recopilación fotográfica de los platos creados que elaboramos nosotros mismos. En un tercer paso seleccionamos los consejos, dichos populares, frases hechas, imágenes motivadoras que completarían la información del libro. Cuarto paso, hicimos la revisión, modificación y la aprobación por un comité de expertos formados por miembros del equipo directivo del programa Paciente Experto de Cataluña y de la Subdirección de Promoción de la Salud de la Agencia de Salud Pública de Cataluña. Y por último, hicimos la maquetación en formato libro, en soporte papel electrónico, en 2 idiomas, en castellano y en catalán. Vale, pues el resultado, por tanto, es un libro, una publicación donde se recopilan fotografías de menús utilizando la técnica del plato, que mi compañera a continuación explicará en qué consiste. Además de ser imágenes visuales sencillas y prácticas, también son platos equilibrados y saludables. El objetivo es difundirlo a través de diferentes canales, formato papel y electrónico, a pacientes y familiares. Este libro incluye 11 fotos de desayunos, 33 fotos de comidas y cenas, y también hemos recogido las diferentes opiniones de participantes del programa Paciente Experto. Y además, a lo largo del libro, hemos incluido frases e imágenes motivadoras y recomendaciones nutricionales. Ahora Laura os mostrará algunos ejemplos de lo que he comentado. Pues aquí os mostramos la portada del libro, donde hemos contado con la colaboración de Pilarín Vallés, que es una reconocida dibujante de aquí de Vic, que realiza la ilustración que podéis ver y que capta la idea de los grupos de pacientes expertos. A modo de curiosidad, pues destacar que hace un guiño pictórico aquí a la ciudad de Vic. Aquí os mostramos el gráfico de la metodología en la cual nos hemos basado, que es la metodología del plato, como comentaba, donde a partir de un plato de unos 23 centímetros de diámetro, la mitad correspondería a las verduras o ensaladas, un cuarto a los alimentos proteicos y el cuarto restante a los alimentos harináceos. Además, se completan los platos con una pieza de fruta pequeña y un bastón. Y aquí os mostramos imágenes de los desayunos que aparecen en el libro. Aquí tenéis un ejemplo. Intentamos que todos los productos sean integrales, lo que sea posible, y usamos alimentos desnatados o bajos en grasas o con grasas saludables. Este sería un ejemplo de comidas o cenas, en la que podéis ver la división del plato y la composición de los ingredientes. Intentamos captar que sea muy visual, para facilitar a los pacientes. Y esta es la leyenda que acompaña a los platos, en la que se especifica los ingredientes que componen los menús, así como su peso en gramos.
También se facilita la equivalencia del alimento cocido usando como medida un envase de yogur. Y podéis ver que se acompaña de la imagen y la frase motivadora que os he comentado anteriormente. Aquí podéis ver las recomendaciones generales que aportamos en la parte final del libro, donde proponemos consejos básicos de hábitos de vida saludables empleando códigos de colores. Y aquí se recogen las ideas de participantes que nos han dejado, nos han cedido, de participantes en programas paciente experto de toda Cataluña respecto a lo que ha supuesto y les ha aportado a ellos participar en estos cursos. Bueno, con este trabajo queremos aportar un recurso educativo más en el ámbito comunitario, ya sea en educación a cargo de profesionales o en programas de paciente experto. Este libro ha contado con una revisión exhaustiva de profesionales expertos, entre ellos la Núria Puig, educadora de diabetes del CAP DICNOR, la Asunción González y la Paloma Mil, responsables del programa Paciente Experto de toda Cataluña, y otros profesionales reconocidos como la Concha Castel, el Albert Ledesma, la Marta Palou. Destacar sobre todo que nuestro objetivo es que el libro llegue a las personas. De ahí los ejemplos iconográficos, las ideas prácticas sobre alimentación que ayudan a la comprensión y adquisición de habilidades para lograr un buen autocuidado y así mejorar la calidad de vida, disminuir complicaciones e ingresos hospitalarios. En definitiva, dotarles de una herramienta útil. Y para concluir, terminar con este concepto. Y es que este libro ha sido realizado con y para las personas. Muchas gracias. Algú té cap pregunta? És hora de dinar, no? Teoría del plato. Estamos hambre ahora. Ahora ya estamos ya que bueno. Yo no, solo una cosa, supongo que está previsto evaluar la efectividad del libro cuando lo pongáis en marcha o tenemos el libro y no está planteado. Nos gustaría hacerlo, pero claro, tenemos la limitación de que la residencia es muy corta, 2 años, y ya nos damos, nos vamos. Pero sí que nos gustaría que el libro llegara, sí, que se evaluara si ha sido satisfactorio para los pacientes. No, si realmente era efectivo, ¿no? Eso. Sí, claro. A las que vengan, ¿no? Les podéis dejar el encargo, ¿no? Para les que empiecen este any, no? Com diria que han de venir més, pues que els hi passin el relleu. Sí, està fent. Gràcies. Doncs va, què? Deixem? Anem a dinar? Doncs va. M'han dit que acabi això, doncs jo ho acabo dient que, bueno, estic molt contenta del nivell de tots. Estic molt contenta de 3 coses. De que això hagi de ser multidisciplinar. Penso que és molt important que hi hagi hagut metges i infermeres aquí mostrant els seus treballs. 2, del nivell d'anglès de la gent, perquè hi ha molta gent que, sobretot els primers, que ho han presentat en anglès. I 3, de la inquietud per la recerca dels residents d'aquest hospital, amb la qual cosa em permeto fer el diagnòstic de que la recerca en els residents del Consorci Hospitalari de Vic té bona salut.